quan de vegades entro, a poc, a la petita casa de mi mateix, amb pas humit, a fil de matinada, deixant a fora els arbres expectants, un tremolor d'herba tocada per l'esbatec del primer vent del dia, vegits de llum, m'adono prou de quin desordre hi ha, quin remor, quin moviment d'entrades i sortides inútils. Que el celler està buit, car on veu molt, de restes de vianda ja freda als plats, car on menja deshora, de pressa i malament. Que el vell fogó, peça de cendres anteriors de focs que s'extingiren fa molt de temps, però que no permeten el nou de cremar bé. I mentre sec el balancí d'esquena al dia, penso que és hora, tal vegada, de canviar els costums i que he de prendre reformes radicals. No sé quines, però, car les parets estan molt primparades, el sostre foradat i les esquerdes són tantes que el difícil és veure què falla més. No em val llavors de dir-me recordant glòries antigues fetes d'amor. Les flors en un jardí recapta de vida i mor en sems, que jo sóc flama d'un ardor que no cessa, que en mi reneix Orfeu i que he dreçat l'arbre del cant fins a l'orella casta d'Eurídice, dient: tremolo de mirar-te, com diré mai el meu encís? Car temo, quan estic així de sol i fred i desganat, que per molt que em proclami del costat de la vida, quan sobre el mar llisca la barca dominical i cau verticalment ferint-me el raig d'Apolo i una calitja d'or tremola davant els ulls, que en sé que em trobi dins el llit de les darreres núpcies, m'espantaré del fred que ha d'arribar-me quan les cuixes de gel tocaran i que em faré enrere de tot. Covardament, com l'atrapat en una gran mentida, i que tot jo tremolaré i no sabré cap a on girar-me ni què invocar. No crec en els beuratges ni tampoc en els altres consols. Altra vegada sóc al mateix lloc on sempre arribo, quan baixo lentament al soterrani de la petita casa de mi mateix.